El setè segell. No hi ha la irrupció d'un comodí, ni de la neu que colga l'enemic. No hi ha cap bola immòbil a la xarxa, ni vent que bufa en contra del rival. En els escacs no hi ha atzar, només dues intel·ligències desafiant-se, la mort i el cavaller. I la mitja hora en què es va fer un obscur silenci al cel. I el cavaller intuí que els déus no mouen ni alfils, ni torres, ni paons, ni reis, sinó que ells són el tauler i la partida, el paisatge i les flors, la mel i el rusc.